Gràcies, Matías. Com veiem, el calfament global és un fet demostrat científicament que canviarà significativament la nostra manera de viure, el clima, l'agricultura, la gastronomia o la salut. Sobre com ens afectarà, com ens afecta i com ens afectarà en el futur este canvi climàtic i sobre quines possibilitats tenim de revertir-lo, volem parlar este matí amb l'ambientòleg Andreu Escrivà. Molt bon dia, Andreu. Gràcies per acompanyar-nos. I també amb l'activista del moviment Fridays for Future a València, Alba Calonge. Molt bon dia, Alba. Bon dia. Gràcies. M'agradaria traslladar-vos, en primer lloc, la pregunta que posàvem a l'inici d'este tema. Sé que té els seus matisos, que no és fàcil de contestar, però podríem dir que l'augment de la contaminació està relacionada directament amb el calfament global? Bueno, efectivament té els seus matisos perquè la contaminació i l'escalfament global són fenòmens distints, els contaminants que ho provoquen són distints, en un cas són els gasos d'efecte hivernacle, com el CO2, l'escalfament global, i l'altre cas són les partícules, sobretot, o els òxids de sofre o de nitrogen. Però sí que és de veres que les condicions climatològiques i atmosfèriques que provoca aquest escalfament global, com per exemple la sequera que estem visquent a tot el País Valencià, el que provoquen és un estancament de la contaminació i el que provoca això és que aquestes partícules estiguin més estona en l'aire i ens afecten més directament. A banda, evidentment, el transport motoritzat, per exemple, és el causant tant d'una cosa com de l'altra, és a dir, emet CO2 i a la vegada emet partícules. O sigui que sí que n'hi ha una relació. I des del vostre moviment, Alba, què s'està intentant fer per revertir aquesta situació? Nosotros es más un movimiento que pretende concienciar tanto a la sociedad como a la clase política, porque nosotros lo que notamos es que muchas veces los políticos no se preocupan lo suficiente. Tienen muy buenas intenciones a la hora de las elecciones, sobre todo ahora que es muy importante. Ahora que arriba un periodo de... Sí. Exacto, ahora llega un periodo de elecciones muy grande. Vemos que tienen intenciones buenas, plantean medidas buenas, pero al final todo se queda en papel mojado. No se materializa finalmente. No se materializa. Y al final nosotros lo que pensamos es que no tienen esa visión de futuro a la hora de pensar en las consecuencias que tiene el cambio climático, porque, por ejemplo, la ONU ya ha dicho que si en 11 años no revertimos esto, las consecuencias van a ser irreversibles y devastadoras para mucha gente. Y ellos no van a vivirlas, al fin y al cabo. Cuando lleguen estas consecuencias, vamos a tener que pagarlas esta generación. Las nuevas generaciones futuras. Exacto. Y pues por eso luchamos, porque los políticos se den cuenta de que necesitamos un poco de ayuda, necesitamos que ellos, que prenguen consciència de la importància de prendre mesures. Y que apuesten por nuestro futuro, sobre todo, porque si no luchamos por esto, si no se revierte el cambio climático, estas generaciones, nosotros no vamos a tener ese futuro. Doncs incidim de seguida en tots aquests aspectes perquè estem veient que el canvi climàtic és el major repte del nostre temps i ara ens trobem en un moment decisiu per a fer alguna cosa al respecte, Matías. Sí, de fet, sembla que després de la cimera de París de 2015, les institucions comencen a fer els deures. Justament divendres el govern espanyol presentava en Consell de Ministres el marc estratègic d'energia i clima, l'avantprojecte de llei de canvi climàtic i transició energètica i estratègia de transició justa. Abordarem el canvi climàtic i els grans esforços que caldrà fer per a frenar-lo amb els nostres col·laboradors. Susi Boix, advocada i politòloga, bon dia. Molt bon dia, Matías. També ens acompanya este matí José Luis Valencia, director del periòdico Mediterráneo. Bon dia. Bon dia. I Xavier Borràs, delegat del Mundo a la Comunitat Valenciana. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Benvinguts als tres, fent com sempre, donem la paraula al sofà i d'ací uns minuts iniciem este debat. Clara. Gràcies, Matías. Però per començar m'agradaria que Andreu ens poguera definir, ja que estem parlant de la importància de poder posar mesures per frenar-lo, definir què és el canvi climàtic. Perquè em sembla que no tot el món ho té clar. Bueno, doncs anem a tractar de resumir-ho moltíssim. Els éssers humans produïm, mengem, viatgem, fem moltes coses que al final emeten el que s'anomenen gasos d'efecte hivernacle, fonamentalment diòxid de carboni, metà, i aquests gasos el que fan és escalfar l'atmosfera perquè el que fan és retindre calor, com si fos una manta, més o menys. El que hem fet és alterar l'equilibri de la Terra. És a dir, com si tinguera unes capes, no? Sí, exacte. Ficar-li unes mantes més i comencem a tindre un poc de calor. El canvi climàtic no és només l'escalfament global, és a dir, no és només aquesta pujada de temperatures, sinó és tot allò que aquesta pujada de temperatures provoca. És a dir, un augment de nivell del mar, una disminució dels casquets polars, un canvi total, per exemple, en els patrons de l'agricultura o de les migracions de la fauna, ones de calor.
Llavors, una cosa que també hem d'entendre és que 2 graus més del que s'estava parlant, parlava abans el company, i aquests 2 graus més, i aquest grau i mig més, no simplement de, bueno, passem de 25 a 27 graus, s'aguanta, no. Quins efectes té que la temperatura augmente grau i mig o 2 graus? Per exemple, augment de fenòmens meteorològics extrems. És a dir, 2 graus més en l'atmosfera el que significa és que n'hi ha molta més energia, i això ha d'eixir per algun lloc, no? En tempestes, en tormentes, estem veient, per exemple, als Estats Units, cada vegada que un huracà i fa poc n'anaven 3 seguits i Nova York es va inundar, ja comencen a prendre consciència. Saps, per exemple, quin és un dels llocs en Estats Units on més consciència en el canvi climàtic? On? En Alaska. Perquè en gener d'enguany en Alaska estava plovent, no nevant. I perquè n'hi ha pobles d'Alaska que ja estan havent de moure's del seu puesto. Ja n'hi ha refugiats climàtics als Estats Units. No estem parlant només d'Àfrica o del sud-est asiàtic, no? I llavors estem veient ja efectes reals, palpables, i un poc el que deia Alba, no? És a dir, les generacions futures, però també les presents. És a dir, el canvi climàtic és una qüestió ja real i ja estem veient com ens està afectant al dia d'avui i fa 10 anys i fa 15 anys. Doncs molt interessant tot el que ens estàs dient. Jo no sé si la gent són conscients realment de tots els perills que se'ns venen damunt, com no revertim aquesta situació com és pront millor, però parlàvem també del moviment en el qual està Alba, de Fridays for Future, que és un moviment que ha mobilitzat els joves de tota Europa i que ha estat iniciat per una adolescent sueca de 16 anys, per Greta Thunberg, que fa vaga cada divendres davant del Parlament d'Estocolm. Anem a veure un poc en què consisteixen les seues accions. Some people say that we are not doing enough to fight climate change, but that is not true. Because to not do enough, you have to do something. And the truth is, we are basically not doing anything. And yes, some people are doing more than they can, but they are too few and too far from power to make a difference today. Some people say that the climate crisis is something that we all have created, but that is just another convenient lie. Because if everyone is guilty, then no one is to blame. And someone is to blame. Some people, some companies, and some decision makers in particular has known exactly what priceless values they are sacrificing to continue making unimaginable amounts of money. Doncs impulsats per este moviment s'ha creat a València la plataforma Joventut pel Clima. ¿Qué es el que pretende dur a terme esta plataforma, Alba? Pues ahora mismo hay varias iniciativas en Valencia que están intentando, pues, como nosotros, pues, luchar por el clima, por la justicia climática, que es lo que buscamos nosotros, concienciar a la sociedad. Yo pienso que hay que unir todos estos movimientos en uno. Y bueno, eso es lo que intentamos un poco en Fridays for Future. Y estamos también intentando, pues, seguir la estela de Greta Thunberg, que me parece una persona increíble, que ella sola se plantara un viernes y decidiera hacer toda esta protesta contra el gobierno sueco y los gobiernos en general, porque al fin y al cabo esto se ha convertido en un movimiento global que, o sea, no pretende ser protestas aisladas en diversos països, sinó que queremos ser un movimiento global, queremos forzar... Unificar-lo, i de fet teniu previst per al pròxim dia 15 de març una vaga. Exacto, bueno, antes tenemos este viernes, bueno, que he traído el cartel, tenemos una concentración este viernes 1 de marzo en la Plaza de la Virgen a las 12 para, bueno, empezar como ella empezó en su momento, todos los viernes, a protestar contra el gobierno, a forzar que los gobiernos autonómicos, que se involucren, que fuercen a su vez a los gobiernos estatales y a los gobiernos europeos para que, por favor, hagan algo, porque nuestro futuro, al fin y al cabo, depende de esto. Perquè és imprescindible involucrar a tot el món educatiu per conscienciar-nos d'este problema? Sí, a mi sí que m'agradaria dir, de totes formes, que sí que s'estan fent coses. El que crec que no s'ha de fer tampoc, i crec que n'hi ha que donar una imatge un poc contraposada, és no dir, no, ningú fa res, perquè llavors la gent que sí que està fent coses deixa de tindre incentius. I sí que n'hi ha gent molt preocupada, n'hi ha polítics molt preocupats, però evidentment tenim unes limitacions molt greus. A nivell, per exemple, autonòmic tenim un infrafinançament espectacular al nostre país que el que impedeix és prendre qualsevol tipus d'accions. A nivell estatal, per exemple, jo estic segur que la ministra actual, Teresa Ribera, està molt preocupada, però té unes limitacions també molt fortes i tot i això, com hem vist i s'ha comentat, estan presentant paquets de clima i energia. Llavors, el que cal fer és construir al costat d'aquella gent que realment
està fent coses. I, evidentment, senyalar els culpables, que també n'hi ha. I des del món educatiu el que s'ha de fer també és informar, perquè moltes vegades estem demanant o estem criticant sense... I no ho dic per el moviment, evidentment, Fridays for Future, ho dic per moltíssima gent que s'apunta i no, no fan res. No sé què fan. I el que has de fer tu és informar-te, ser crític, tindre pensament crític per a saber exactament què vols exigir. Perquè el que no pots fer tampoc és dir-li al govern no feu res, hauríeu de tancar la presó a estos i tal, i tu continuar en la teva vida individual i particular com si no passara res. Llavors, t'has d'informar, t'has d'educar en totes les etapes, en l'educació ambiental, tant per a xiquets com per a adults. Doncs, com tu estaves dient, senyalar els culpables, però també alabar la tasca que estan fent aquelles persones que sí que es mobilitzen per fer alguna cosa en contra, també sensibilitzar i educar els més joves sobre les imminents conseqüències d'aquest escalfament global. Eixe també, per exemple, és l'objectiu de l'Observatori, per exemple, del Canvi Climàtic de València. Anirem allí, en directe, d'ací a no res, però primer hem de fer una pausa per a la publicitat. 3 minutets i de seguida estem allí en directe. Fins ara. Quasi 2 minutets passen de les 12:30 del migdia. Continuem endavant en el Matí a Punt parlant del canvi climàtic, un canvi que canviarà totalment la vida dels joves, de les futures generacions, si no el parem a temps. Algunes d'aquestes conseqüències, Matías, són ja ben palpables. Exacte, sí. Onades de calor extremes, incendis forestals, tempestes i inundacions estan deixant un rastre de devastació. Per citar només un exemple, l'huracà Maria el 2017 va costar la vida a quasi 3.000 persones a Puerto Rico. Què hauria de passar més per a que el canvi climàtic estigui en les agendes polítiques? Pues el tema del canvi climàtic jo crec que és un tema que a la fi no sabem o no volem saber a qui li correspon, no? Perquè tenim per una part... A qui atribuir la responsabilitat? La cúpula política, que evidentment té una responsabilitat, però després la societat i u per u també tenim una responsabilitat. I hem de tenir en compte que és un tema que ho vegem tan a llarg plaç i que d'alguna manera no acabem de percibir en el nostre dia a dia i no hi ha suficientment conscienciació. N'hi hauríem de fer moltes més polítiques a nivell global, perquè evidentment sols un país o sols un estat no podria tirar endavant, però a nivell de societat també, donar-nos compte que és un problema de tot i el que jo més percibisc és que al final el que fem és passar-nos les responsabilitats uns a altres, uns a la societat, altres a la cúpula política. A la cúpula política. I quin paper tindria, quina responsabilitat tindrien les empreses energètiques en ese xoc? Como en todo, a ver, el cambio climático existe. A pesar de lo que diga Trump, que a veces se ríe del cambio climático, ¿no? Cuando le interesa, cuando no le interesa. Las empresas son un factor más. Es decir, el cambio climático existe y nos afecta a todos. Y todos somos responsables. Lo decían bien nuestros invitados. Somos todos responsables. La mayor labor es la concienciación de que existe y de que crea unos problemas y de que está poniendo en riesgo nuestro futuro. Al final... lo que es la presión demográfica en este planeta, hay que controlarla, y hay que controlar sus efectos, y hay que controlar, porque si no nos cargamos el planeta. ¿Qué tiempo va a durar? Pues es finito, todos sabemos que es finito. Cada vez hay más gente, cada vez hay que producir más, se consume más, se gasta más recursos, se explotan más los recursos que tenemos, se acaban recursos, hay que buscar nuevas energías, etcétera, etcétera, etcétera. Con todo eso, ¿qué quiero decir? Que nos afecta a todos. Las empresas energéticas, por supuesto. ¿Quién es el responsable? Todos. Pero nadie está haciendo las cosas como debe. Si os dais cuenta, llevamos un par de décadas peleando contra el cambio climático con conferencias, cumbres internacionales que se acometen una serie de objetivos y nunca se cumplen. Nunca se cumple. Tenen efecte i cimeres com la de París, per exemple, de 2015? Tienen efecto, pero no acaban de... No s'acaba de materialitzar. No és un efecte immediat i, a més, no és un efecte que vegem que siga palpable, perquè quan tu apuntes a les empreses n'hi ha dues qüestions. Per una part, la responsabilitat social corporativa, que les empreses ja tenen que ser conscients de que té que estar incorporat al seu ADN i que dins d'aquesta responsabilitat social corporativa hi ha una conscienciació del canvi climàtic, però això també té que anar a ajudar des de que les administracions fomenten, incentiven aquestes classes de responsabilitats y, en el contra, que cuando se cumplisquen también tenga unas consecuencias. Y un apunte importante, antes de que me quite la palabra Xavi, porque no lo dejamos hablar, el mundo no es homogéneo. No es lo mismo el grado de concienciación que sí que estamos teniendo en Europa, por ejemplo, que el que pueden tener en China. Y China está contaminando ahora mismo muchísimo más que Europa, porque tienen un desarrollo muy potente. China, India, sudeste asiático, más o menos ese polo de desarrollo que ha empezado a desarrollarse en las últimas 2 décadas, están
ese crecimiento desaforado económico les está llevando a un nivel de consumo desaforado donde no hay control y se consume muchísimo más. Es decir, claro, y si allá no se hace nada, por mucho que nos concienciemos en Europa i pongamos medida... Està descompensat. I això volia precisament jo parlar. Penseu que aturar el canvi climàtic depèn de canviar també el model econòmic? Absolutament. Claro. Absolutament. I de situar el problema ambiental per davant del problema econòmic o de la pura rentabilitat. De la rendibilitat econòmica, que sempre és la causa del trencament dels consensos internacionals. És a dir, perquè la cumbre de París i l'anterior acaben trencant-se perquè un país, normalment dels més punters del món, sigui Estats Units, Rússia, Xina, qualsevol d'estos, trenca aquest consens perquè posa per davant els interessos particulars del país i sempre són els interessos econòmics. Jo en el que no estic d'acord és en el que no s'està fent res. Sí que s'està fent. Òbviament la responsabilitat és de tots. És una responsabilitat en cascada, des de l'individu fins a les administracions. Si repassem, per exemple, les compareixences del president del govern en els últims anys en el Congrés dels Diputats, avui, per exemple, n'hi havia una. N'hi havia preguntes al president. Quantes vegades se li ha preguntat al president del govern pel canvi climàtic? Possiblement una o ninguna. Què vull dir amb això? Que és responsabilitat també de les administracions, que això forma part de l'agenda política i finalment de l'agenda social. Què ha passat? Abans veiem el paper molt relevant que ha agafat aquesta xiqueta sueca, que només té 16 anys i que ha tingut el coratge i la valentia de plantar-se davant del Parlament suec. Què ha passat en Suècia per a que la gent es mobilitzi contra el canvi climàtic? Quan Suècia és un país que, afortunadament, per la seva proximitat al pol, disfruta d'unes condicions ambientals... Molt millors que... Teòricament molt millors. Suècia va passar un estiu horrible amb els incendis, terrible. I Suècia es va adonar que no tenia ni tan sols cossos de bombers per a tallar el foc. Van tindre que demanar ajuda internacional. Van tindre que anar avions d'Itàlia, bombers de Polònia, bombers d'Àustria, per apagar els focs en Suècia. I què és el que ha generat això? Un caldo de cultiu, una conscienciació social que ens està arribant des de Suecia a través de esta chiqueta y a través de altres colectivos. El experto en el sofá decía lo mismo de Alaska. ¿Dónde se evidencia, dónde hay más concienciación, dónde se ve más el cambio climático? En las zonas próximas a los polos, donde la población que vive allí pateixen directament aquestes conseqüències. Ara continuem parlant perquè hem de tornar la paraula al sofà i més tard continuem el debat. Doncs estem posant sobre la taula alguns assumptes que estàvem comentant també així fora de càmera nosaltres, però parlàvem també d'un assumpte, vull dir, es parla molt últimament del canvi climàtic, però no és una cosa de fa pocs anys, Andreu. On hem de situar l'inici d'aquest canvi climàtic? Bueno, realment l'inici de les temperatures, diríem, de les mesures de temperatura està al voltant de 1880, diríem, del registre, en termòmetres. I el que sí que es veu clarament és com hi ha un escalfament del planeta a partir dels anys 30. De fet, el primer article científic que constata un escalfament experimental, és a dir, amb dades, no teòric, és de 1939. Que coincideix amb l'arribada de les màquines a vapor? Sí, realment el que passa és que comencen les màquines a vapor, comencen a emetre gasos. Tarda un temps, evidentment, l'atmosfera, perquè té moltíssima inèrcia, en començar a reaccionar, i llavors hi ha un enginyer meteoròleg aficionat dels Estats Units, Guy Stewart Callendar, que en 1939 publica una nota breu que diu l'escalfament del planeta Terra. Però abans, un científic suec, Arrhenius, havia establert, a finals del segle XIX, que el planeta s'escalfaria si continuàvem cremant carbó. És a dir, sabia un poc la teoria des de finals del segle XIX, a principis del segle XX comença a constatar-se, i el que no hem deixat de veure són proves des de llavors de que efectivament l'escalfament és una realitat. O sigui que portem quasi 100 anys parlant d'això. Parlant d'això. Estàvem comentant que les zones on ja s'estan notant aquests efectes del canvi climàtic són les zones on més conscienciats estan, i sembla ser que així a Europa ho veiem encara com un fet molt llunyà. Però quins serien els efectes així a la comunitat valenciana palpables d'aquest canvi climàtic? El primer problema que tenim nosaltres és que som un país que està entre l'espasa i la paret. Som un país molt, molt muntanyenc, que no som una
una planura i tenim molta costa. Llavors, el primer és que perdrem costa, i per costa vull dir costa en casetes a la vora de la platja, en les marjals, en la biodiversitat, en les infraestructures que estan vora de la costa, i per altra banda tenim un interior en unes muntanyes molt escarpades que el canvi climàtic pot accelerar processos de desertificació, pot accelerar processos d'incendis, per exemple, tota la gent d'això ho coneix, una riua que arrastra tot el sòl de la muntanya, i després, evidentment, la qüestió agrícola. És a dir, nosaltres, tant que es parla de la taronja ara, l'únic problema de la taronja no és Sud-àfrica. La taronja té molts problemes estructurals, però a banda en té un que ningú s'està preocupant, i és que la taronja necessita fred. I quan d'ací 10, 15, 20 anys no tinguem aquest fred per a tindre les millors taronges del món, que és el que tenim en aquest moment, tindrem un problema molt seriós per a l'agricultura. Perquè estan desapareixent ja les estacions de l'any. No n'hi ha 4. Estem ara mateix en un febrer que pareix primavera, no? I que això a la gent li va molt bé. Ai, jaja, que gràcia, no? D'anar en màniga curta ara, però no. I de fet n'hi ha publicitat fins i tot institucional. L'altre dia jo discutia en un conte turístic d'un poble del sud d'Alacant, en febrer te'n pots anar a la platja com una cosa superbona, no? I dius, escolta, que això no és bo. No és bo. No és bo. Doncs per a poder introduir canvis que puguen posar fre almenys a aquest canvi climàtic fa falta, com veiem, informació, conscienciació, treball que precisament realitza amb els més menuts l'Observatori del Canvi Climàtic de València, on es troba ara mateix la nostra companya Rosa Porta. Ensenyar als xiquets i xiquetes que el canvi climàtic és important és l'objectiu. Veritat, Rosa? Sí, companys, ja sabem que això del canvi climàtic ens preocupa i molt, i jo volia començar fent simplement un apunt, i és que de les 3 R's que sempre coneixíem, allò de reciclar, reutilitzar i reparar, s'han convertit ja en 10, i pot ser una de les que més m'agrada és la de reflexionar, i precisament això és el que anem a fer avui així a l'Observatori del Canvi Climàtic, i ho fem amb un grup de xicotets grans experts, perquè d'això s'encarregaran així a l'Observatori Macià. Què és el que anem a fer avui? Bueno, bon dia. Avui, ara mateix, estava rebent així a tots els xiquets que han vingut i estava explicant-nos un poquet quina és la pauta. Normalment el que fem avui és primer reflexionar un poquet sobre què és el canvi climàtic, quines són les causes, quines són les seues conseqüències, i aleshores, a partir d'ahir, anem a pensar solucions. Què podem fer? Aleshores, això anem a fer avui a partir d'un joc que va tractar sobre alimentació. I no vull avançar més, que si no els faig un spoiler. I què podem fer allà? Crec que Maria està preparant alguna coseta ben interessant. Sí, perquè a més del joc tenim així un munt d'activitats que jo crec que són molt xules. Millor si les veieu vosaltres. Passem a veure. Doncs companys, ens conviden a passar, així que hola, esteu preparats? Anem a fer una activitat superxula. Maria, què és el que estem fent així? Jo us veig així ben entretinguts. Estan utilitzant els vampirs electrònics per a averiguar quins aparells elèctrics i electrònics tenim a la nostra casa que de vegades ens agafen l'energia i pensem que estan apagats, però en veritat no. Vaig a preguntar-los. Hola, a veure, on anem a posar un vampir? On posaríem un vampir? A on? A la nevera? Al forn? Ai, a veure. Mira, este va ahí. Molt bé, ho he encertat, veritat? Perfecte. Sí, és que des de ben menudets ja saben més que mare meua. I una altra pregunteta. Ui, en compte, no patiu que no trenquem res. Així tenim també una gràfica que jo crec que queda claríssim, que reciclar és molt important, que pot ser el que més tenim tots a l'abast, però he vist que així hi ha una cosa que té moltíssima importància. Aquesta és una gràfica en la que les nostres accions compten. I és a dir, no és el mateix reciclar, que està molt bé i el hem de fer, però si deixem el cotxe a la nostra casa i utilitzem el transport públic, utilitzem les bicicletes, molt millor per a això de canviar i solucionar el canvi climàtic. Doncs companys, ja ho sabem, són xicotets gestos que poden ajudar moltíssim. I Maria, una pregunteta, perquè la joia de la corona la tenim encara així una miqueta fosques. Acompanyeu-nos que anem a fer així un joc que m'han dit que està amunt, que Maria va explicar-vos. Un joc xulíssim. Què tenim així, Maria? Mireu, així teniu una representació de, a lo millor ja el Coliseu, que és de la ciutat de València, i com ens afecta, depenent de les coses, com pot afectar a positiu o a negatiu les nostres accions a la ciutat. I, a veure, fem una coseta. Apreteu un botonet, el que vulgueu. A veure... Val. Han apretat el cotxe. Què passa, sí? A veure, ara veurem. Cada vegada tenim la ciutat plena de cotxes, trobem molt de fum, i clar, això no volem molt a la ciutat. Val, anem a preguntar-los. I si deixem el cotxe en casa, què podríem utilitzar? Quin transport podríem utilitzar? La bicicleta. La bicicleta? A veure, apreta a veure què passa.
Companys, atents, perquè si agafem la bici jo veig una ciutat de València ben bonica, ben clara. Amb molt bicicletes, aleshores, se ve molt millor la ciutat. I anem a veure una coseta, companys. Vosaltres recicleu a casa? Sí. Sí, a veure, apretem. Sabeu quin és el botonet? Mireu, com veieu la ciutat està molt bonica, veritat? Sí. I si no reciclem i apretem la basura? Què passarà? Que estará todo desordenado. Claro, mireu, el camió de la basura. El camió del FEM i fa olor. Ui, mare! Aleshores, què és el que anem a fer? Anem a cuidar la ciutat on vivim? Sí. I el món sencer? Sí. Doncs, Maria, jo crec que l'objectiu el tenim ja quasi, ja ho deixen les vostres mans, perquè sé que teniu moltíssimes activitats preparades. I, companys, per la part que a nosaltres en toca, anem a fer una miqueta per a fer que millore tot i que el canvi climàtic reduir-lo al mínim. Per descomptat que sí. Nosaltres també hem de posar el nostre granet d'arena. Moltíssimes gràcies. Rosa, importantíssima la tasca de conscienciació, Alba, que s'està fent des de l'Observatori del Canvi Climàtic de València. Exacto. Concienciar els menuts es importantísimo. Sí, o sea, es muy importante que desde bien pequeños se conciencie a los jóvenes, porque ya hemos dicho, somos nosotros los que al final vamos a tener que sufrir todas esas consecuencias en el futuro. Y sobre todo eso, que se enteren, que sepan lo que hay que hacer y las cosas que necesitamos para parar todo esto. Y nada, desde aquí yo quería decir que no solo es tarea del gobierno y de los planes de estudio que hay que introducir materia para concienciar a los más pequeños, sino que también los profesores que estén concienciados y también, por ejemplo, que animen a los alumnos a ir a estas concentraciones que la necesitamos. Y la vaga también del día 15. Y la huelga que estamos intentando coordinar en toda Europa de todos los alumnos. Que bueno, aquí en Valencia es un poco complicado porque ya son fallas, pero aún así creemos que es muy importante que la gente se sume, que todo el que quiera apoyar que venga para ayudarnos a los jóvenes y que los profesores animen a sus alumnos a luchar por su futuro, porque al fin y al cabo va a ser nuestro futuro el que está en juego. Podem dir, Andreu, que gràcies a la tasca que s'està fent des de llocs com este observatoris és reversible el canvi climàtic? Arribem encara a temps? Arribem a temps a frenar-lo, reversible ja està complicat, no ens anem a quedar en això. De fet, en l'observatori que gestiona la Fundació València Clima i Energia, que és municipal i on jo treballo, hem introduït ara elements d'adaptació al canvi climàtic, perquè estem parlant, si te fixes, tota l'estona de mitigar i de frenar el canvi climàtic, però com bé deia el teu company abans, ja tenim un escalfament de vora 1 grau. És a dir, ens hem d'adaptar a aquests canvis que ja s'estan produint, que ja estem veient, i és molt important també que les generacions futures no només lluiten per evitar un canvi climàtic catastròfic, sinó que també aprenguen a com adaptar-se. Jo crec que ahir la tasca educativa és fonamental, crec que en aquest sentit que l'Ajuntament de València fa molt ben tindre aquesta finestreta climàtica oberta i jo anime a tota la gent que ens estigui escoltant i veient en aquest moment a que s'acoste a l'Observatori del Canvi Climàtic, a més està en el Cabanyal, és un passeig fantàstic, Dr. Lluc 60. A més ho podem fer caminant, amb bicicleta. Té la parada de tramvia davant, té parada de bicicletes per ahir per a penjar-les, té autobusos, i que s'acosten i pregunten tot allò que els genera dubtes del canvi climàtic, des de què és o per què sabem que s'està produint, fins a què puc fer jo, què pot fer la meva ciutat, que és el que hem vist en aquest panell, no? És a dir, què pot ser València com a ciutat, no només jo com a individu, sinó la ciutat. Perquè hi ha una frase teua que dius que el canvi climàtic afectarà els joves d'avui en dia molt més del que ha afectat internet a les generacions d'avui en dia, no? O com jo. I què vols dir amb aquesta frase? Bueno, jo vaig començar a estudiar la carrera a l'institut amb disquets. Igual alguna gent no sap ni el que són, no? Però amb disquets. Alguns sí que ho coneixem. I escoltava música en cinta de casset i ara tinc una cosa en la butxaca que té tota la música del món, totes les imatges, la millor fotografia, etc. Ha canviat molt la meva vida, però la meva vida canviarà molt més si no puc fer les receptes que feia la meva iaia, si no puc anar de viatge, d'excursió als llocs on m'agrada anar, si no puc pagar-me la factura de la llum perquè hi ha una sequera brutal i no n'hi ha hidroelèctriques, o si, per exemple, tenim unes condicions meteorològiques que impedeixen fer esport. És que n'hi havia en l'observatori, s'ha vist un momentet que és una cosa molt xula, diu aviso por playa con ola de calor en 2025, que és una exposició del Ministeri de Transició Ecològica. Igual d'ací 25 anys o d'ací 10 anys tenim avisos de que no podem fer esport, a mi m'agrada molt fer bici, o de que no podem anar a la platja, o de que no podem fer moltes coses que avui en dia ens pareixen una cosa tan normal i jo sempre m'agrada dir, si m'ho permets, la paella, no? Parlem molt de la paella, ens ha parlat de taronja, la de la paella. Pues igual d'ací un temps ni
la gamba roja, ni les clòtxines, ni l'arròs mateixa poden cultivar o poden menjar-ho. I llavors ens afecta el dia a dia, no és l'os polar. És a dir, té més a veure amb la paella i amb anar en bicicleta amb tos pares. Doncs per acabar, Alba, m'agradaria una reflexió final al voltant d'aquest assumpte. Pues yo diría que hay que poner más educación para que se conciencien los jóvenes, porque España no es el país que más concienciado está en comparación con Europa. Por ejemplo, en Bélgica ha llegado a haber 30.000 estudiantes haciendo huelga. Y eso, la educación es esencial, que animamos a todo el mundo a que vengan a nuestras concentraciones, tanto este viernes como la huelga del 15 de marzo. Y me gustaría acabar con una frase que dijo Greta Thunberg en uno de sus discursos, que era: los políticos no quieren que hablemos de la crisis climática porque saben que esta batalla no la van a ganar, porque saben que no han hecho sus deberes. Pero nosotros sí que hemos hecho nuestros deberes y por eso estamos aquí. Y es hora de que ellos hagan los suyos y de que escuchen a los científicos. Quin missatge més bonic, Andreu. M'agradaria també que faries una reflexió final. Jo crec que és un missatge molt bonic, però que també hem de ser conscients de que hem de construir. Jo mateixa moltes vegades he criticat moltíssim i continuo fent-ho, inclús des d'una posició institucional a vegades, però crec que hem de ser conscients de tots els passos que s'estan donant i que hem de ser capaços també de construir al costat de la gent que sí que s'ho està prenent en sèrio i d'entendre que és un problema complex en el qual no hem de parlar de culpables sinó de responsables. N'hi ha culpables, n'hi ha alguns culpables, algunes grans empreses que cal assenyalar, però que a nivell nostre, a nivell de construir, és un problema social, col·lectiu i que, per tant, hem de donar solucions col·lectives. Doncs amb aquesta reflexió ens quedem. Vull agrair-vos molt sincerament la vostra presència avui en el Matí a Punt. Andreu Escrivà, Alba Calonge, moltíssimes gràcies per acostar-nos el punt de vista científic i les últimes informacions sobre aquest assumpte. Estarem en totes aquestes concentracions. Gràcies.